mensuals, més sanitat de franc i altres avantatges. El capità Robert Schufor, fill de pare i mare marines, ja ha anat 2 cops a l'Iraq, on explica que ara es dediquen sobretot a entrenar el nou exèrcit iraquià. Per això voldria canviar d'aires. Cada vegada hi ha més combats a l'Afganistan i com a mariner vols estar essencialment on passa l'acció. Així, molts marines esperen poder anar a l'Afganistan. L'acció ja vindrà d'aquí uns segons. De moment, a la classe d'avui, un sergent veterà de l'Iraq explica com es munta un control de carreteres, alumnes aplicats que prenen apunts mentre masteguen tabac. Els heu de dir, som aquí per protegir-vos. No patiu, que en aquest control no us passarà res. No podem permetre que es pensin que no ajudem la gent. Han de veure que no només ens protegim a nosaltres d'una bomba, sinó que no volem que ningú salti per l'aire. De la teoria a la pràctica. I després, una pausa abans de la simulació de la batalla. Un pòquer amb tots els tòpics de la tropa. En una recreació urbana batejada com Combat Town, o la ciutat del combat, els oficials s'instrueixen en la lluita contra la guerrilla casa per casa. Acabada la batalla, els capitans dels comandos fan la crítica de l'assalt i recorden als oficials que els seus soldats no són màquines. Com a cap de marines pots exigir, però si demanes fins a arribar a l'esgotament t'acabes convertint en una víctima i no ajudes gens als marines. L'administració Obama va parlar de fer servir un poder intel·ligent, és a dir, una combinació de diplomàcia i de força. La diplomàcia la tenen a punt. La força, també. Antoni Bassas, TV3, Quantico, Virgínia.